sé si sentirà bé. I si veieu les abelletes. Mireu la fauna que corre a través del citró. Molt bon dia. El dia d'ànimes des del cau de Raboses, que és Turballos. Mireu, no sé si arribarà a apreciar-se bé, però sí, les abelles, les avespes, estan boges, carabasses, estan ahí aprofitant tota la flor del citró. Això són els abellots, eixos serrils que no tenen bruc. Mira, no sé si veieu, el tix està plena de mel, no sé si veureu. Mira, fixeu-vos. Així se suposa que tinc les cebes. Si no es veuen ahí, on trauen, mira, petits. Ahí veieu, ahí. Però està al·lucinant la fauna que hi ha. Jo ho acabo de regar una miqueta en la regadora. Mira, les cebes, així sí que es veuen millor. Mira, tu, estan tots. Ara que es podrà apreciar bé, és que no ho sé, jo també no m'hi veig. Mira. Tots ahí com a carabasses. Això a la taula de les cebes. I per cert, fa una miqueta he comprat llavors d'alfals. Veieu? Vora 1,5 quilos, saps? 25 pavos, penses tu. Això el que faré serà sembrar-ho allà, ara en poder, clar, efectivament, ara en poder, allà aquella taula que he d'arreglar, perquè si recordeu que li vaig passar la mula i va quedar tot l'he d'anivellar, aplanar, en fi. Aquesta taula d'ahir la deixaré en guaret, ahir sembraré l'alfàs i així que li dono un poc d'aliment a la taula, cara l'any que ve per a les tomàques. Així, mireu, mira, com està contra llum. El blat està espectacular. Estic molt content que m'hagi així tot i en aquestes pluges que sí ha sigut una benedicció, però ja sabeu que ahir nord a sud ha sigut la destrucció i la mort. La mare que va. Molt d'ànim al personal que està patint i que ha perdut algun familiar i pa què, mira, este país no sap ploure. O no plou o se n'ix de mare. Pa què? Però sí, mira, ahir poc, tot el que puguis dir poc és, o sigui que... Però mireu el blat, les faves també estan eixint, també està el citró, també estan... Mira, quina fava més bonica, més canyera. Sí, també n'hi ha s'han quedat en les faltes sense eixir, per exemple, ahir, jo confio que encara seran més això, com es diu ahir. Les gosses deixen, però sé que arranca aquesta brossa d'ahir, no sé com es diu. En castellà crec que li diuen cenizo, però no sé com es diu en valencià. Però això es fa un pi, hòstia, de gran. Un pi de gran. No, va bar. Que xulo que està. També estan les abelletes i les avespes tornant-se carabasses. Imagineu-vos així, en l'hort medicinal que tinc, juliana, allà tinc també regalícia, menta, així la lavanda que està florint, no es veu molt de moviment per vegades. Així, l'este que s'enrastra, i mireu, timonet de la mariola que tot floridet, o sigui, ha agarrat bé, ha agarrat molt bé. La estèvia que ja acaba de soltar la flor, esta s'acaba de secar, i ahir l'Artemisa salva persones. Però és que és espectacular, mireu. Només tant, no sé si es veu a contrallum bé. Tota la fauna de vespetes, velletes, la taula de les cebes, les bledes estan pràcticament arruïnades, no sé si ho veureu, estan totes en Déu, una plaga ahí que el Déu, i me les han fregat. Us ho mostraré. Les penques, en canvi, estan ahí
aguantant bé el tipus. Mira, aquesta d'ací, per exemple, mireu com s'ha quedat la bledera aquesta. I aquesta ja li queda una talla de monyo, que solen dir. Les pengues, en canvi, sí que estan ahí guapes. Així també té un bon atac ahí. A veure què. Una altra que també està així. I aquesta penquera també està guapa, canyera ahí. O sigui que, sí, sí. I el que comentava. I sembraré això, d'alfals. Jo no tinc conill ni tinc res, però almenys jo què sé, ja ho segaré i ho tornaré a tirar en terra per a que faci això, doni aliment al terreny. Si tenia un albercoquer que va secar, mireu les arrels, si es veurà bé, t'atraen ahí. Això és això, els roviols, bolets, però no us tocaré per si de cas. I n'hi ha uns quants més. I en fi, així també mig a mi, mira, estan les malves que estan així també, que quan les veig arranque. Mireu, la vessa, això és el que buscava jo, la vessa. Això li dona també molt de nitrogen. Fa bonet, es fa bo, que diuen, fa una faveta també. Dona molt d'aliment també al terreny. Això és el que buscava jo, però bo. També ho faré en aquesta taula d'ací. Així on té els bajoquins, està ja tot això secant-se, mireu, ja està tot allí secant-se. El bajoc i això, ho arrencaré tot, arrencaré la brossa i així que tenia les querilles també. I també sembraré aquestes dues taules, o tres, perquè ja n'hi ha una buida també, tot ho faré de l'alfals i que li doni aliment. I allà la punta aquella que us he mostrat. Així que aquestes penques de cireres que sentemos estan així, per tots sants solen florir. I les penques, aquesta és la valenciana que us vaig comentar, la del terreny. I aquestes em van dir que era de Tudela, aquesta no ho sé, i aquella d'ací s'ha quedat ahí. I això mon pare la va replegar i va dir que era de baix d'Oriola, de per ahí. En fi, dir això, ja estem. Veieu encara, com antigament li deien a primavera d'hivern, a la tardor també, doncs efectivament, estan tots els insectes bojos ja acabant d'agafar l'última mel que puguen, pol·len, que puguen recollir, i en fi, ja preparar-se per a l'hivern. Ja tocarà podar també, que és la vinya aquella, aquesta de Sidal, ja faenes d'aquest manteniment. I bueno, ja vos parlaré també de les oliveres. Jo el que tinc és de la varietat blanqueta, originària també d'ací de Muro. Enguany és un any molt roïn, però jo tinc a Rodals. Ara si de cap vos ho ensenyem. Però quan comencem la campanya ja vos ho mostraré bé. Estan ja mauretes, no sé si veurà per ahí, però són a Rodal. Diu, mira tu, així me l'ha tirat en terra, clar, d'estos dies, mira, m'aures, mare, diu, això va de fer ja. Ja, que se'n va a la merda. A la merda. L'altre d'enjollet per ací, mare que Déu, això està tot maur ja. Oh, hòstia, que no arriba. No arriba. No sé si es veurà bé. Ja sí que es veu més a tres colors, collons, està carregat. Està carregadeta, mira, tres colors que diuen. Entre la groga, més verdosa i ja la madura, veieu? I esta es diu això. Crec que estic enfocant bé, si no, la blanqueta es diu. Fa un oli molt fi, en fi, la que tradicionalment han tingut així. I bé, ja, quan fem la campanya farem un vídeo sobre això. I poc més, ara que portem 9 minutets, doncs deixarem estar així mostrant-vos les olives que ja estan bones, mare, diu, estan totes ja. Déu, ho diré al meu germà, que s'ho han de fer, però ja, ahí té potra, això d'allí. Es diu potra, almenys així. I bo. I un dissabte més, així. La perera, més anys, vora d'uns anys té la col·lega. I vaig es veure l'empelt, meu avi la va empeltar. Era una d'Aragó que deien, grandotes i guapes, però caien pronte. La van empeltar de Sant Joan, crec que era, que em va dir, no ho sé. En fi, jo diria que aquest arbre, aquesta perera de Sisla,
la més vella de tota la finqueta esta, com a mínim. En fi. Bo, això ha sigut, i així ho deixem estar. Vale? Doncs que acabeu de passar un bon dissabte i anem avant. Fins la pròxima. Adeu.